Molt bé. Ha dit que ara abandona activament la seva feina com a actor professional, però seguirà fent aquest any, durant el 2011, més pausadament, no, recitals any, de poesia. Aquest any la proposta, o sigui, la intenció, que ja està pràcticament consumada, el dia 14, el dimecres passat, va ser un recital extraordinari, perquè amb un públic esplèndid i en fi, ja vaig sortir més que satisfet. Després jo últimament ho feia de forma molt passiva, no? Oi? Va ser un recital esplèndid a Sitges, al Retiro de Sitges, centre que hi ha a Sitges, allà vam fer un recital, i aquest va ser el primer d'aquests recitals itinerants que aniré fent, per exemple, a Barcelona, al Pati Llimona, a la sala de Maria Aurèlia Campmany, allà en faré un el mes de maig, aquí a Cardedeu, que és una cosa que em fa il·lusió, de dir-ho, jo fa 30 anys que visc, 30, jo sí, 39 anys que visc a Cardedeu, no? Ja tinc un fill que té 36 anys, que és fill d'aquí. I aquí he fet molt poca cosa, salvant el centenari del Segarra, quan ho vam fer l'any 94, em sembla que va ser. La primera vegada que vaig intervenir com a rapsoda i com a actor, no? Hi vivia l'Enriqueta Carrillo, la Rosa Triani i l'Antoni Sola, que aquell dia no va poder venir perquè per un problema cardíac, l'estaven operant a corazón abierto, precisament a l'Hospital del Sagrat Cor, on hi havia el doctor Puig d'Ollers, que és el que telefònicament em va dir amb la situació que es trobava el company, no? I ens ho vam haver de fer, doncs, nosaltres tres, que va ser un acte molt solemne i molt bonic, dedicat amb el Segarra, aquí a Cardedeu. I aquest any, amb la música, per Sant Jordi, aquest festival de poesia i música que els veïns del centre organitzen, sí. Aquest any hem parlat ja amb la presidenta i, bueno, jo tindré una part dintre del festival, una part més individual per fer aquest comiat també. És a dir, el festival es farà exactament igual, amb el memorial Andreu Cruixent, i amb la Mercè Jovany, doncs, vam acordar que jo tindria una part una mica més llarga per fer la seva despedida. Formés part d'aquest acomiad, sí, d'aquests recitals itinerants que tinc que anar en el seu poble. A Manca, a Béjar, bueno, a molts llocs, afortunadament. Sembla que has de dir, mira, que tinc ganes de deixar aquestes coses, i llavors els mateixos companys, els mateixos amics, es preocupen per fer moltes coses. L'altre dia vaig estar amb això que et dic de Sitges, i simultàniament ja em van dir per anar a Cunit, a Tarragona, és a dir, que jo no sé, bueno, a Valle encara falta molt, oi? I després també s'ha de comptar una miqueta amb les circumstàncies i amb l'instrument, perquè esclar, l'instrument jo me'l porto a sobre, oi? Exacte. Però si Déu vol, doncs jo crec que podrem fer-ho. I a partir de l'any 2013... D'això li volia preguntar ara. Cara al públic, el taló per mi haurà baixat definitivament. Definitivament ara, ja no ni recitals, ni teatre... Seguiré escrivint, la part periodística tot igual, si faig algun llibre nou de poesia, alguna cosa de narrativa, això ho seguiré fent. Però la cosa de cara al públic... Ja ho deixarà totalment a partir del 2013. Penso, sí. Seguirà escrivint llibres, poesies i això? Sí, hi ha alguns llibres ja publicats, i n'hi ha un que tinc al cap, i després un altre que no seran unes memòries, però sí seran diferents circumstàncies i coses que m'han succeït. Perquè en aquest món hi ha de tot, hi ha coses molt grates i altres que no tant. En l'any 56, recitant La caçada infiel del García Lorca, que això estava terminantment prohibit, censurat, no n'hi havia ni de llibres d'en Lorca. Doncs la gent em va demanar. La caçada infiel, al final vaig accedir i la dic. Vaig mirar-me el dueño del Niu d'Art del Liceu i em va fer que sí. I dic que el caçada infiel, bueno, quan es va acabar, vaig acabar, aplaudiments, tot allò, surto de la tarima, que era una palestra petita que hi havia, i dos senyors així, oi? Em paren, diuen que els havia d'acompanyar a la comissaria que estava allà al costat, al carrer Conde de la Salt, això era la Rambla, al Liceu, el teatre del Liceu, al Conde de la Salt, allà hi havia la comissaria, que és on també al costat hi havia una pensió que hi vivia el Rafael de León, un dels poetes més brillants que hi ha hagut de la poesia popular, que ell
tot i que era un home, era un aristòcrata i d'allò, volia viure al seu ambient, bohemi, era, podríem dir-ne que era l'ovella negra de la família, no? I vivia al costat mateix de la comissaria. Va estar a la comissaria, van tenir-me 5 hores allà sentat, cap de 5 hores em fan passar dintre, no em van portar ni manillar ni res, normal. Normal. I allò, a més, jo no feia por a ningú, jo era pesquifit i d'allò. I al cap de 5 hores em van passar al comissari, i el comissari era un malagueño, un baixet, simpàtic, un home simpàtic. No era el comissari aquell que et tirava enrere, que deia, aviam si inclús aviam com ens rebarà, no? No, no, molt amable. Hombre, no me lo hagas, esto por qué me lo hacéis? No me lo tienes que hacer esto. Estas cosas no se hacen, es que no se puede decir, no se dice. Y tal. Bueno, total. Pero diu, oye, por cierto, que me han dicho que recitas muy bien. Comissari, eh? I jo, escolta, acobardat, eh? Acollonit, amb una paraula. I home, pues sí, pues no. ¿Por qué no nos recitas algo para nosotros? Y digo, recítanos esto de la casada infiel que d'allò. Tu imagina't la doble moral que d'allò. I em tens a mi, pues, recitar la casada infiel, pel comissari, els dos secretes, un escriver, escriviente que hi havia allà, i un gris, l'altre gris estava baix a la porta fent guàrdia a l'entrada, no? I jo recito la castellà infiel, toqué sus pechos dormidos i galopé... Bueno, a lo mejor, bueno, total, quan vaig acabar del poema, s'aixeca, aplaudeixen tots, escolta, com una ovació de dintre de la comissaria, no? I llavors m'agafa per l'ombro, hombre, eso, no me lo tienes que hacer, mira, a mi me pones en un compromiso, sabes que no tens... Bé, no van fer-me ni cap informe, ni d'allò, ni atestat, ni res, però al cap de 5 hores em va deixar anar. Vaig arribar a casa a les 8 del matí, que una mica més el meu pare em fum... El que no em van fer m'ho fa el meu pare, no? Vull dir que aquestes coses, de vegades, hi ha les molt positives i les que et deixen una petjada de... Que te'n recordes sí, tota sí, la vida, sí, sí, el dolor. Sí, per a no oblidar, oi? Per a no oblidar. Però bueno, funcionava així, això. Hem vist també que escriu a diaris, a la premsa, columnes, articles, deixant la carrera artística davant dels escenaris, seguirà escrivint a la premsa sí, i diaris, també? Fa 30 anys que escric a la revista El Vallès. Ara tinc la satisfacció d'escriure també, fer una columna, aquí a la revista El Nas, la revista més, per mi la més important que hi ha hagut mai aquí a Cardedeu, en quant a sèrie i professional, perquè aquí hi ha hagut altres coses, hi va haver el famós missatge, que allò va ser un niu de discòrdia només, no va servir més que per això, però amb la professionalitat que s'està fent, l'entusiasme i la resposta de Cardedeu davant d'aquesta, de la revista, una satisfacció, la columna que cada 2 mesos hi faig. Després estic a la Granada Costa, Granada, l'Ideal de Granada, la revista del casc antic de Barcelona, en fi, tinc 5 o 6, cada mes tinc 6 o 7 coses que escric ja puntuals i això pues, és i feina, i a part d'això, pues, bueno, si inventes algun llibre o algunes coses, pues, serà una cosa que la podré fer més tranquil·lament i bueno, la idea és deixar la cosa de cara al públic. Ara per acabar finalitzar, li volia fer, per anar finalitzant, una pregunta. Fa un temps va escriure vostè un article sobre queixes del CAP de Cardedeu. Sí. Li volia preguntar sobre aquest article, sí, bueno, el perquè de... No, perquè va ser ben senzill. O sigui, la senyora ha tingut un problema greu, el té encara, va tenir una fractura lumbar, i a conseqüència de la medicació pues, se li va desenvolupar unes dues arregles intestinals molt greus, deshidratant-se. Aleshores, havia estat al metge d'urgències el dia anterior a casa, no es podia, era una persona que no podia, estava immobilitzada, portava un corset metàl·lic, tenia que anar amb ambulància durant 3 mesos, aquesta va ser la seva vida. Va estar ingressada primer 15 dies, després 17 dies per altra cosa. I bueno, jo vaig telefonar al CAP perquè, més que res, el dia antes havia estat al metge d'urgències, li havia donat una medicació i aquella nit va ser horrorós, va ser pitjor que els altres dies. Era per preguntar què faig, perquè no era un malalt que podia agafar i portar-me. No. Tenia que anar amb una ambulància cada vegada. I bueno, van dir no es podia posar, la senyora directora, la senyora Masat, això
fins aquí és normal. A mi jo no pretenc apretar un botó i que s'hi posi ningú. No, no. Ara que m'atenguin, sí, no? I llavors em diu, miri, ha delegat amb el doctor tal, oi? El doctor Leiva. El doctor ha delegat amb el doctor Leiva. Perquè, escolti, per què no dir-ho? El doctor Leiva. No sé per quina informació, com va anar la cosa, i d'allò, la qüestió és que el doctor Leiva jo esperava que es posés el telèfon. No, no. Diu, i quan, dentro de, cuando pueda ya se pondrá el telèfon. Bueno, molt bé. Llavors, com que vaig veure que això ja era una causa perduda, que tenia que espavilar-me, vaig telefonar a urgències, em van dir que venia aquesta senyora i tal, i dic, pues, i no li he fet res, pues, porti-la de seguida. Va fer una ambulància cap allà, no tenia, quan va arribar a l'hospital, la meva dona no tenia ni venes. No li trobava les venes, per, estava pràcticament deshidratada. Eh? O sigui, greu, una persona gran. Sí, la veritat és que sí. Una persona gran s'hi podia molt bé quedar. I aleshores, quan torno la nit a casa, em trobo un comunicat del doctor, cap de 5 hores, a les 2 de la tarda, i això eren les 8:30 del matí, cap de 5 hores, em diu que ja veu que no estan disponibles, llame de nuevo. Com si això fos, no sé, el que s'ha tallat amb un dit i pregunta, miri, què m'hi poso, no? O sigui, escolta. I aquí va venir la qüestió, llavors aquella gent vaig indignar, vaig posar a escriure, això va tenir una transcendència, perquè jo vaig voler que tingués aquesta transcendència. És clar, va arribar amb el Boi Ruiz, el conseller, va arribar al Col·legi de Metges, es va publicar, ho vaig penjar al meu blog, perquè estava molt indignat, però molt indignat, sense culpar ningú, perquè jo no volia saber què havia passat, perquè no és normal. No? Llavors, bueno, vam tenir una reunió amb la senyora delegada de Granollers, que l'única intenció que tenien era fer-me retirar d'internet l'article, i que del... aquí no passés res, i d'allò que averiguarien i que vostè té tota la raó, vostè té tota la raó, però que nosaltres que mirarem què és el que va passar. Però sí, vam estar, com tantíssimes vegades, al missatger. Sempre matem el missatger, no? El manxaire és el que té la culpa, sempre, de totes aquestes coses. Oi? I bueno, la senyora, per cert, la senyora Romero, encara és l'hora que em té que dir què és el que va passar. Va dir que ho investigaria, és igual. I això ja és una cosa, ja és una cosa d'allò. Cap problema tinc amb la recuperació de la meva senyora, i això és una cosa que ja no vull fer. Més no, sang, no. Amb la doctora Massat hi ha una molt bona relació, vam arribar a la benentesa de que, en fi, això havia sigut una cosa atípica i aquí pues, no ha passat nada, però que l'administració, l'únic que tenia intenció és de que, com tantes vegades, salvar la seva pell i els altres, que ja ens apanyarem. No? I per part de l'Ajuntament, el que es cuidava, que precisament és una persona molt admirada per mi com a esportista, és el senyor Jaume Fort, una persona que jo admiro, però que com a regidor de Sanitat em va defraudar molt perquè bueno, va voler donar recolzament a la institució, o sigui, al CAP, oblidant-se que a mi em va escriure unes coses que em va dir que tenia, segurament, que estava nerviós, que no m'ho havia mirat bé, que en fi, que posava en dubte la veritat, o sigui, els raonaments aquests, o sigui, que suposava, per això li vaig escriure jo aquella altra d'allò, aquella columna, que deia que era molt suposar, que per ser era la impotència, no sabia què fer en aquell moment, i no em preguntava tota més que això, això. Però bueno, això està oblidat, afortunadament, aquestes coses desgraciadament passen, i Cardedeu s'ha de dir que té una molt bona sanitat, encara que de vegades hi ha aquestes coses inevitables, però hi són. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver-nos dedicat aquests minuts per l'entrevista. Gràcies a vosaltres, que és una satisfacció poder fer aquest comiat, aquesta televisió, aquesta la primera televisió de l'estat espanyol, sí. Que això pesa, i és una satisfacció. Aquí he estat alguna altra vegada, quan vam presentar un llibre també hi vaig estar, amb el Pep Vilà, i sempre és una satisfacció venir a aquesta casa, perquè sou unes persones extraordinàries, lluitadores, treballadores, i que a més ho feu molt bé. O sigui que moltíssimes gràcies per haver-me invitat, i és una, insisteixo, un motiu de satisfacció acomiadar-me de la seva carrera. Doncs moltes gràcies a vostè, Francesc Barbachano, i moltes gràcies també als que ens seguiu des de casa un dilluns més a l'entrevista. Bona nit.